Pues estem molt preocupats pel tema de la falta de vivenda, però més preocupats per les conseqüències legals que pot tindre per a les famílies el fet d'haver ocupat unes vivendes. A la dificultat de les famílies de no tenir ni ingressos, ni treball, ni vivenda, doncs ara se suma el fet de que s'ha generat un conflicte que no tenien, que ara haurà d'actuar el jutjat, perquè ocupar una casa és un delicte que té conseqüències legals, i això és molt preocupant. Des de l'Ajuntament, deixar clar que estem treballant per resoldre dificultats de vivenda, però de forma legal. Seguim treballant per tal que els bancs posin a disposició de les seues vivendes i en què se pugui ampliar a la ciutat l'oferta de vivendes a preus reduïts per a persones en dificultats. Este no és un tema fàcil de resoldre ni ràpid, però s'està treballant de manera integral i organitzada, generant treball, formant per a l'ocupació, rehabilitant vivendes, aconseguint lloguers socials i concedint ajudes, però de forma legal com li correspon a un equip de govern d'un ajuntament.